Bona tarda, soc Taizen, un monjo de la tradició Soto del budisme zen japonès. És l'escola que es va fundar al segle XIII i el fundador va ser Mestre Dogen. Però la tradició del zen ve de més lluny, ve de fa 2.500 anys i l'origen de tot plegat és el mateix Buda històric, Buda Shakyamuni. És a dir, soc en realitat el descendent espiritual en la 86a generació, més o menys, del Buda Shakyamuni. Actualment, l'any 1981 vaig conèixer el meu primer mestre en el Dharma, el mestre Taizen de Shimaru, que vivia en aquell temps a França, a París. I actualment soc deixeble de Kojun Kishigami, que és l'últim deixeble encara viu del gran reformador del zen actual al Japó, el Kodo Sawaki. L'any 2007 vaig arribar a les Garrigues, després de donar molts toms, i em vaig fundar l'ermita Tenryuan, que vol dir traduït l'ermita del drac del cel. Era un lloc ideal, era el típic lloc tranquil, harmoniós de les Garrigues, em recordava molt el paisatge africà, sobretot la presència eterna, interminable del vent jugant amb les branques dels pins, a l'estiu els grills, a la nit les cigarres, a la primavera innombrables formes de flors i de tonalitats de verd. Tot això em pensava que era un lloc ideal per practicar el zen. Per practicar el zen, una de les condicions necessàries i imprescindibles és el silenci total, perquè només a través del silenci a l'exterior pots començar a observar-te a tu mateix. I després, en l'any 2008, va començar una segona etapa. Aquell lloc, de sobte, va començar a canviar. Era l'època de la crisi dels Lehman Brothers i els diners de les immobiliàries i dels fons d'inversió es van traslladar de les ciutats al camp i va començar a haver-hi grans projectes i per sobre els boscos es va començar a veure els grans gegants, els gegants de ferro i alumini, els molins eòlics. També l'agricultura intensiva va començar a implantar-se, enderrocaments de marges, macrogranges, etc. L'any 2020, com tots sabem, va començar la crisi sanitària i conjuntament amb la crisi climàtica els polítics es van començar a afanyar a salvar la humanitat, entre cometes, i aquí a Europa s'ha creat el fons Next Generation i les empreses antigues, les empreses de tota la vida, amagant-se sota noms greenwash, s'han llançat com a hienes sobre els milions. Tot això ha comportat que vells projectes eòlics han començat a reprendre's, a activar-se un altre cop, a part d'un munt de nous projectes eòlics i fotovoltaics que transformaran les Garrigues més aviat en un polígon industrial. Això va començar, un d'aquests projectes també ha començat a afectar l'ermita i això finalment significaria la meva expulsió d'aquest lloc.